A 4 dies d'estrenar, convoquem David Selves al Goya a un assaig de cel obert del britànic David Hare. Ell també ha triat un text seu, L'habitació blava, i l'acaba d'estrenar al Romea, on fa 9 anys es va fer per primer cop cel obert i amb un èxit tan aclaparador que va comportar que Pou ja no es mogués de Barcelona. Els fem fer el petit trajecte que separa el Goya del Romea i ens expliquen què fa que el teatre d'idees de David Hare triomfi tant. Crec que el que t'acaba atrapant del David Hare és la intel·ligència infinita i una cosa encara millor, i és que com a espectador et fa sentir intel·ligent, no? I això no sempre és fàcil. Hi ha una cosa fonamental dels seus textos, que és que diu coses intel·ligents. No hi ha un minut que es pugui perdre, no hi ha una frase que sigui per passar el temps. Deixa'm dir-te que en un aspecte tu ets molt diferent de tota l'altra gent que viu en aquesta part de la ciutat. En quin aspecte? Doncs que tu ets l'única persona que s'ha matat per entrar en aquest món, quan tota l'altra gent està desesperada per sortir-ne. Però que de cop i volta coincideixin dos estrenes d'un autor tan important com és David Hare, primer, revitalitza molt la vida teatral de Barcelona, i llavors el fet de que l'espectador tingui la possibilitat, en pocs metres de distància, de veure dos textos del David Hare, que és indiscutiblement dels 2 o 3, si no l'un més important del teatre anglès dels últims anys. Un autor que a cel obert va al cor de 2 examants que tenen un concepte del món radicalment diferent. A l'habitació blava, els seus habitants fan servir el sexe per transformar-se i apaivagar mancances i pors. Com el desig obre portes noves que tu ni t'imagines i que t'ensenyen una part de tu totalment diferent, no? Pou i Selves només han coincidit un cop al teatre. Potser algun dia David Hare els faci compartir també escenari.